Aquest augment d'hores lectives, vull dir que fan treballar uns perquè uns altres quedin al carrer, implica més alumnes a dins de les classes, implica una retallada sobretot a alumnes que tenen dificultats específiques, perquè fins i tot les UCEs s'han retallat, especialment a secundària. Veiem fins i tot aquesta manca de subvencions a tots els serveis que estaven al voltant de l'escola i que impliquen al final la famosa política de la Carmanyola, que francament ho trobem vergonyós. Les polítiques de la consellera Rigau no paren d'escanyar l'educació pública i el llistat de retallades és ja infinit, afectant els pressupostos pel funcionament dels centres, les beques i ajudes a l'estudi. Amb les seves polítiques situa Catalunya en uns nivells de despesa pública en educació clarament inferiors a la mitjana europea i espanyola. A la cua en inversió en educació, els primers en retallades. Fem sentir la nostra veu. No a les retallades en educació.